Avui parlarem d'un tema que em treu la son, la intel·ligència artificial i el seu impacte en la democràcia. Aquestes màquines ho estan canviant tot, i no sempre per bé. Les grans empreses tecnològiques controlen els algoritmes més potents i poden influir en el nostre pensament i vot. És com si controlessin les nostres ments. A més, analitzen les nostres dades per crear propaganda personalitzada. Et coneixen millor que la teva mare i saben com convèncer-te. Una manipulació brutal. I això no és tot. Ara volen que les màquines prenguin decisions per nosaltres. Imagineu-vos, lleis fetes per robots, ens convertirem en espectadors de les nostres vides. I aquests sistemes són tan complexos que ningú els entén del tot. És com jugar a la ruleta russa amb la democràcia. I si es tornen bogues o algú les manipula, a més, poden ser tan injustes com els humans. La cosa pinta malament, però si exigim una bona regulació, encara podem salvar els mobles. Què en penseu? Deixeu els vostres comentaris.